Primer, tots els nens amb el bastó punt. Esteu a punt tot? Sí! Voleu dir? Sí! Hem de sonar crec, eh? Paga tu no d'aquell tambor i si no cades un bon cop de bastó. Ara tots amagueu-se! Ah, oh, sóc aquest altre, els cartrons. El cartró, ja les preses. No sé qui vols. Tot és bé. Coneixes? Tot he de riure. Que hi ha de fuster, eh? No. Estan tots junts? Ja us dic. Jo no, no ho sento. Molt bé, doncs ara tornarem a cantar. Ah, nois, tots a punt? Paga torró, de mallana i de pinyó, d'aquell tambor, i si no cagues un bon cop de bastó! I aixequeu-nos les sandilles ara, a veure si ha cagat algú. Una cosa cada un.